Primer que tot, què és donar sang? Per mi, el que veig és que primer que el que dona molta felicitat, la dona amb molta felicitat, i penso que el que la rep, inconscientment, també la rep amb felicitat. Per mi donar sang és un acte que diu molt de la persona, perquè és solidaritat pura i res a canvi. Doncs per mi donar sang és regalar una cosa que no es pot comprar amb diners. Solidaritat i salvar vides. Un pla de vida i sé que puc ajudar els altres i que no em costa res. No costa diners, no costa res. Ajudar a molta gent. Un acte de caritat. És esperança. Per mi donar sang és solidaritat. Soc donant de sang i fa temps que estem dient una mentida perquè donar sang per mi no és altruisme, perquè per mi és la satisfacció de la solidaritat i d'ajudar els altres. Donar sang ha de ser una rutina. 3 o 4 vegades a l'any hem d'anar a donar sang perquè és necessària i ajudem i ens ajudem. Per mi donar sang és regalar vida i donar esperança a tots els malalts que estan esperant moltes vegades un tractament i gràcies a nosaltres facilitem la investigació. Donar sang per mi és donar vida, però sobretot és resiliència i empatia. Una qüestió moral. Hem de viure i millor cada vegada. Penso que és un bon acte. El que em va conscienciar a mi poder donar sang i que ho faig molt a gust va ser quan el meu pare en un moment donat la va necessitar. Jo no puc donar i soc viva gràcies a donants, perquè vaig passar una malaltia molt dura. I faig el que puc per tirar endavant i que l'associació tiri endavant. Per mi això és un acte totalment altruista i a més penso que és bo ajudar el que ho necessita. Per mi donar sang és la solidaritat de la gent. Donar sang és compartir part de mi mateixa amb els altres. Per mi donar sang és fer un gest altruista envers l'altra gent. Donar sang per mi és un agraïment a la vida. És l'única cosa que puc regalar des del cor i que es fa al cor. I en si ho emboliques amb un paper que diu vida. Per mi donar sang és pensar en molta més gent que la necessita i que el meu cos es pot permetre aquest luxe, perquè hem de dir que és un luxe avui poder donar sang i pensar que ajudaré a tota una sèrie de persones que realment la necessiten. Bé, per mi donar sang que és fer xarxa. Crec que la feina dels voluntaris i voluntàries és superespecial pel fet d'ajudar que aquesta xarxa cada cop sigui més gran. Tothom té recursos i tothom és capaç de donar sang. Simplement crec que hem d'aconseguir apropar més a la societat a aquesta causa, que és superimportant i mai sabem si serem nosaltres els que necessitarem. Una gran satisfacció, principalment quan vaig poder donar plasma, ja que la sang era una mica difícil per mi per tenir el ferro justet, va ser una satisfacció molt important. La sang és una cosa que no es pot fabricar, llavors poder donar sang és donar vida i ajudar un malalt que ho necessita. La satisfacció més gran que es pot tenir per una persona sana. Pot salvar 3 vides i això és molt feliç. Per mi és molt important donar sang i per mi és una manera molt altruista de poder ajudar la gent sense que costi res, perquè al final donar sang és el millor bé que tenim i el millor que podem donar a la gent. Penso que donar sang és salvar vides i ajudar a altra gent que ho necessiten molt. A més de salvar vides, pensem que hi ha molts accidents, hi ha moltes coses que a vegades anem molt i molt justets i penso que la gent s'ha de conscienciar moltíssim en que no és salvar una vida, és salvar moltíssimes vides. I gent que realment ho necessita, jo ho dic per experiència. Per mi donar sang és, a part del que sempre diem que és donar vida, per mi donar sang és un acte de generositat i de reconèixer que en un moment puntual tothom podem necessitar-la, no?
i que és imprescindible que tothom tinguem aquest acte de, tal com he dit, de generositat. O sigui, és molt necessari. L'ajuda de sang és un acte totalment desinteressat, voluntari, que salva vides. L'ajut de donar sang dà esperança a la gent que cada besoin. Tot i dia hauram de besoin era sang. Per això cau de sang. Este solidari. Doncs per mi donar sang és una motivació personal molt gran que m'omple molt. Doncs ho faig gràcies a una amiga que es va morir que es diu Immaculada. Per mi donar sang és salvar vides, però he vist al llarg de la meva vida que és molt important i diu ja fomentar des de cara als nens i perquè així també va més gent a donar sang, per almenys amb l'experiència del meu poble, que és un poble que l'haig de felicitar, Sant Pere de Riudebitlles, perquè entre la sang i el plasma, la veritat que molt bé, estem molt contents. Bé, jo crec que ser donant de sang significa sobretot regalar mitja hora de la teva vida, que és algo molt fàcil, convertir-ho en potser una vida sencera per a algú altre que de veritat ho necessita. I no sé, jo crec que això és algo superfàcil, supermaco i que tu no et representa res i a una altra persona, com dic, li pot representar la vida sencera. Per mi, donar sang crec que realment és un acte d'altruisme i que s'ha d'explicar molt bé perquè salva moltes vides. Només amb la sang es fa en 3 parts i es poden salvar moltes persones. I seria molt convenient de conscienciar a tot el jovent perquè comencés a participar. Doncs per mi donar sang va ser una experiència molt positiva perquè jo em pensava que era altruista i que donava pels altres, quan en realitat em vaig enriquir molt jo i em va donar molta satisfacció. Per mi donar sang és donar part de mi a la humanitat. Per mi donar sang és donar vida, ajudar el germà que ho necessita i sobretot portar l'alegria a la família. Donar sang és donar-te a tu mateix perquè un altre tingui més salut. No siguem covards, anem endavant, donem la nostra sang, no ens privarà de res. La nostra vida continuarà i ja sabeu que són 3 vides els que podem salvar solament amb una donació. Siguem valents, donem sang. Els donants som una colla d'amics que ens entenem, treballem junts i sempre recordaran que si viuen és gràcies a una persona que va ser generosa, va ser amable, va donar la seva sang a canvi de res i sobretot penseu que donar sang és guanyar molts amics i això avui en dia és molt important tindre un amic a la vora i aquest amic és el vostre, és aquell que ha rebut la vostra sang. Sigueu valents i endavant.